partir de la important participació de l'Aqüeducte es va generar la idea del Museu Internacional de la Fotografia, que malgrat que és encara un procés en construcció, té una importància creixent, no? Sí, diguem que en aquest moment és un museu virtual. No sé amb el temps com s'esdevindrà, però veritablement va ser una iniciativa que va sortir arrel sobretot tenint la visió de la fotografia internacional que participava en l'Aqüeducte. Però no sols de l'Aqüeducte, sinó que es tractava la idea era de fer un museu per recollir tota la fotografia, doncs la que he dit abans, tant de lo que és la plec de Sant Iscle, que no deixa de ser fotografia local, com el barri del Pont Vell, com fotografies que teníem de quan l'Aqüeducte era nacional. Però va ser arrel de la internacionalització de l'Aqüeducte que veient fotografies que es feien a tot el món amb una diversitat completament apabullant, que ens cridaven molt l'atenció, va sortir la idea de guardar-les i lògicament les demanàvem, les que creiem més interessants per molts motius, les demanàvem la còpia que ens la cedissin els autors. Vull dir que la immensa majoria no van tenir cap problema en cedir les còpies i de resultes d'això vam anar acumulant el que en aquests moments són unes 5.000 fotografies dels millors autors del món, de les millors fotografies dels millors autors del món, que això va ser l'embrió del que vam proposar a l'Ajuntament de Cerdanyola per organitzar un museu internacional de fotografia que havia d'englobar al mateix temps tant la seu de l'agrupació com tota una sèrie d'espai per ensenyament escolar, ensenyament fotogràfic, una cosa molt completa que l'Ajuntament va agafar amb molta... en aquell temps ho va agafar com a seu fins que es va arribar inclús a fer planos i a designar l'espai i a fer una maqueta. Després, més endavant, va haver un canvi de color de l'Ajuntament, això va quedar com a mínim estancat. Ara amb la crisi doncs no tira endavant, però no sabem en el futur com anirà. Tant el president anterior de la Generalitat com no l'actual, sinó els dos presidents anteriors van tenir notícies, vaig poder parlar amb ells i van trobar molt interessant la proposta, però no va passar d'aquí. O sigui que en aquests moments el Museu Internacional de Fotografia no deixa de ser un museu virtual que té una pila de fotografia de la millor qualitat, que està la major part d'ella, més de 4.000, estan totes inventariades en fitxa i amb imatge escanejada, a més del que és el format original, i pendents de si un dia es resol aquest museu.